Certo. Charo. Però com és, Charo? Ajuda'm, Tonet. Necessite ajuda. I això, tio? Que anit vas tindre una... un maretxet. A Marc es volia per a cridar el metge. Va, el mareig i el pit, que em feia un poc de mal. Però que no passa res. Fa molt de temps que vull deixar esta vida. Què penses fer? Ma germana viu a Suïssa. Té una botiga amb el seu home i jo podria treballar amb ells. I per què has vingut així? No tinc prou diners. És ton pare. Anit va tindre un mareig, que li feia mal el pit. Ton pare diu que no és res, que només l'atenció. I tu l'has cregut? Caguen sos. ¿Dónde dices que tienes los alfileres, Teresa? Mira en mi bolso, que siempre llevo una cajita. ¡Claro! ¿A on vas? Ho sento, Net, però no ha pogut ser. A veure si amb un home eres tan valent com amb una dona. No te ho diré més voltes, grans de merda. T'apartes o t'aparte? ¿Qué collons passa així, eh? Jo mai he volgut fer-te mal. Dis-me que mai tornarem a ser els que forem. Dis-me avui et deixo en pau. Calla. Volia parlar amb tu. Que veig coses i no sé si són de veres o és el meu perol. No, Ferri. No és el teu perol. Fina i jo estem junts. Però a veure, com de junts? La respecte. I no estic jugant amb ella. Per fi, quan te'n vas a Suïssa? M'agradaria no anar-me'n a soles. T'agradaria vindre-te'n amb mi? Mai m'havia sentit tan protegida, ni tan ben cuidada. I crec que n'hi ha moltes maneres de voler. Jo crec que només n'hi ha una manera de voler. Deixa'm creure que ho pensaràs. Que vull parlar amb tu. Ara, mare. No sabia com. Serà el respecte, que diu Tommy. El respecte i més coses, cosí. Que tu sempre has sigut massa protectora amb mi. El que vull és que vagi a l'espai i que et faci de respectar. Bon dia. La notaria d'Enric Julià? Escolta, Enric, que volia parlar amb tu del testament. Sí. Vull tornar a canviar-lo. Volia que l'acompanyara a Suïssa, sabeu? Tu què volies? Jo? Esmorzar amb els amics i continuar amb la meva vida d'ací. Seguint un riu de pedres d'aigua dolça a la falda d'una muntanya gegant naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mar. Cada bancal fa història d'una casa, cada casa troba coses que amagar. Al trinquet hi ha una partida, la gent del poble creix volen guanyar. Pa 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 pa. Atent, fill, que les nits no s'han fet per a treballar. I acaba. Tancar una coseta només i així demà podré anar a veure el campionat. Caram, el campionat. Ei, què? Pregunta-li al iaio i veuràs. Més important que la copa de fèries. Apunta, si és tan important. El iaio diu que faries un bon jugador. O pagat estaria si jugares amb ell. Sí, home. I llevar-li de parella a don Miquel? Deixa, deixa. Esos dos guanyen sempre i tots contents. Avui ha estat tot el dia parlant de domino. Que si l'eixida, que si no desfese del doble abans d'hora. Bo, jo ja he acabat. Hala, me'n vaig al llit. Bona nit, fill. Bona nit. Bona nit, cosí. Ah, que demà aniré al coll a veure el notari, no crec que arribi a dinar. Una altra volta? Una altra volta, mare. Però no patisques. A aquest restaurant en cuiden quasi tan bé com tu. Bona nit. Encara que ho dissimule, està moixet. Igual que tu, tia. Ja t'ho vaig dir.
O ho deixes estar o parles amb doña Teresa. Però no pots estar amb el cap calent tot el dia. Ja ho sé, filla. Però és que eixes medicines... Que eixes medicines són per a 80 coses. Entre elles, les migranyes. Si ho sé, no li ho consulta el farmacèutic de Valderreu. No. Sí, deu ser això. Collons. Esta boda dará más faena que la de Fabiola y Balduino. Es que se nos echa el tiempo encima. Pues... sigue mañana, Colometa. ¿Más descansada? ¿Mm? Va, bobo. Es que quiero elegir las flores antes de acostarme. Tú, poleito, reina. Ay, gracias. A ver, tía. ¿Qué te parecen estas? ¿Bonitas? Llama mañana mismo y acabamos. Bueno, yo me voy a ver a mi hijo, que ese sí que me hace caso. Buenas noches, Teresa. Buenas noches. A ver si con tanta boda se me va a acabar quejando tu marido. ¿Estás bien, tía? Claro que sí. No nos preocupemos antes de hora. Dejemos que lleguen los resultados de las pruebas. ¿Vale? Vale. Pero déjame que esté un poco nerviosa. Que me caso dentro de 3 días. Collons. Més de mis pobles vol passar demà per la barberia. I et queixaràs. Sospec que van anar tots ben guapos a la boda. Guapos? Caguero no estaria guapo ni anant a Lourdes. Tu obri ben prompte i a l'espre fas la festa. Que enguany anem mullant-li les orelles. A tio Pep i a don Miquel. Escolta, tu... segur que vols jugar? Ui? No, si ho dic per la calorà que agarrarés l'any passat. Home, hi ha motius. Que no entrava fitxa ni per saber morir. Ja. Per això ho dic. A més, que com a sua esposa com a esposa, no voldrà pa aquí que li tires una maneta. Ja tu? Què passa? Parla clar que es coneixem. Collons, que tu tot és tirar-li la culpa a les fitxes. Però no l'obris la porta a un company ni de casualitat. Però tu qui t'ha calfat el cap ara? A mi ningú. Però si tu no volgueres jugar, m'ha dit el Poi Blanc que ell i jo... No. Sí, ja ho sabia jo, ja. Ja ho sabia. Mac és traïdor. Que no, que això sí, tu no vols jugar. No, sí que vull jugar, sí, però amb un altre. Encara que sigui la burra de Paco Baena. Que tu no jugues ni un 15, i veus un doble i et crema la mà. Millor serà el que fas tu, eh? Que quan acaben les mans, tens dobles per a donar i vendre. Au, vés a dir-li a Poi Blanc que demà l'eliminen en la primera, com a tu tots els anys. Com a mi? Tu i jo l'any passat quedaren segons. Sí, ja ho veus com agraïsses, ja. Agrair amb un bon company, primer hauria quedat. Enguany... no patirem ni tu ni jo, i escampa el poll. Que estic arreplegant i no vull per així empalagosos. Ja me'n vaig, ja. Així anava a quedar-me, mirant-te la careta. Ja t'han donat carabassa? Carabassa? A mi, eixe? Mira, jo demà a primera hora tinc altra volta per ella. Parlem pixascales o amb bategats i... Saps qui no té parella? Qui? Ferri. Ferri? Ferri, el traus del truc i... Ui, a veure si per a posar fitxetes cal ser l'Estein. Ei, paregut. Que el domino no és posar el 6 darrere del 6, eh? Ah, no? Cal comptar les fitxes que hi ha a la taula. Les que queden i saber el joc del company. I jo crec que Ferri, això de comptar els sacs de garrafa i prou. Que Ferri compta més que tu i que l'Estein junts. Sí. Au, bona nit. Bona nit. Li dóna records a ton pare. Ah, i l'enhorabona a ta germana, pel xiquet. Gràcies, li ho diré. Don Blai,
Au, Ximo. Adéu. Victòria, ja estàs així? Com estem, Blai, cariño? Molt bé. Què tal el viatge? Cansat. Que no veia l'hora de tornar i deixar la maleta. He vist eixir un xic? Sí, Ximo. El fill d'Enric Julià, el meu amic el notari. Ah, i això? Què feia així? Que he decidit fer-te cas, Victòria. Com m'has dit tantes voltes, ja era hora d'estar a bones amb Diego i Vicent. Que són els meus fills. Clar. Però i el notari... Que com tu en digueres, canviar el testament va ser molt precipitat. I ara crec que s'han quedat les coses com havien d'estar. I com havien d'estar, Blai? Per a tu, la fàbrica i esta casa. I per a ells, la resta. Les finques de Califòrnia i les terres d'ací d'allà. Molt bé. I estàs contenta? Estic serè, Victòria. Ja t'ho contaré. Però a banda d'esta decisió, parlar amb Diego i amb Vicent em va fer molt de bé. Va, però conta'm què tal per Madrid. I quins contactes hem fet? Va, en acabant, que vull dutxar-me i desfer la maleta. Bon dia. Queda't un poquet més, que encara és prompte. No, fina, pegue ja. Que vull veure acabar el campionat. Que t'agrada el domino? No, però quan guanya Don Miquel fa discurset i està molt graciós. I tio Pep va puntualitzant, punxa com és. Vale, me'n vaig. Ei, formalitat! Que si passa l'autoritat es torna a tancar el ball. Què hi ha, Tonet? Està el teu cosí? Sí, ahir dins. I ben atufat que el tens. Sí. Però molt. Home, diu que si eres un traïdor, un mal amic i un... Què més diu que és, fina? Jesuïta miserable. Això. Recollós pandereta, sí que ha dit, sí. Segur que ja no vol tornar a fer parella amb mi. Però tu no tenies ja parella. El poi blanc, mal desgraciat. Després de parlar amb mi, s'ha fet parella del mañà, no? I m'ha dit s'ha penjat. Va, entra i parla amb Sento, que segur que s'apunta amb tu. No, deixa que este jesuïta miserable també té orgull. Escolta, Tomi, tu no t'has apuntat amb ningú, no? No, jo tinc massa feina. Sort si arriba a veure acabar la cosa. Caguen la mare que vaig, eh? Segur que tots els bons ja estan agarrats. Caguero, amb caseta. Matagats, amb botana. Robert, que no vol jugar mai. I el desgraciat de Jaume, que va amb el Falcó. Ei, si no fores tan convivencier, tindries parella? Jo sé jugar. Tu? No, si així el més bobo sap fer rellotges. Escolta, tu. No t'ofengues, fina. Per una dona... Que t'ho dic de veres. A Montillo jugava molt. Feien de parella i eren dels millors de Benillova. Sí, sí, va, va. No patisques, eh? A més, conforme es posa al bar, segur que anireu de cul. Me'n vaig a veure si el custori s'anima. Home, Tonet. Si fina diu que sap jugar, a mi no m'importaria fer parella amb ella. Ni a mi. Si també em donarà besets. Ah, home, vas, que tinc pressa. Ja es veurem després. Xica, però com he de dir-te que no t'has de preocupar tant? Si no, res. Per fi de cas, tio, que no em costa res vindre i quedar-me tranquil·la. No li he portat al xiquet perquè d'ací m'he matxat les pats. Va, que està fadrí. Fes-li un bes grandot quan tornes. Clar. Victòria. Et feia a Madrid, encara. Què ha, Nitin? Ara acabé d'arribar. Molt bé. Jo només he vingut a veure com anava el tio. Gràcies per vindre, xiqueta. Adéu, tio. Adéu.
Victòria. Pareix que últimament estàs tenint moltes visites. Sí. La xiqueta s'ha portat molt bé. I m'ha dut a Marcialet estos dies. Ui, ha vingut a soles. Només estava preocupada. Preocupada? No t'ho vas dir per no alarmar-te. Alarmar-me de què? Res, tranquil·la. Total, des de tan lluny no podies fer res. Què ha passat, Blai? Que l'altre dia vas tindre un mareig. Com que un mareig? I un dolor al pit, però no va ser res. El metge em digué que controlant la beguda i el tabac, prou. Ni alarmar-me ni punyetes, Blai. Hauries d'haver-me avisat? Estaves molt ocupada. I no segur res. Ocupada? Per a mi tu eres el primer. Ara que, pel que veig, ja has tingut així, que et cuide. Te'n vas a la fàbrica. Pensava que voldries descansar. I vull, però... Però el primer és saber com tenir la marxa. Tu no t'has acostat per allí, no? No. Va. Me'n vaig a veure com estan les coses, que... massa dia sense amo han estat. Ara que si et trobes malament o no t'has recuperat del tot, puc quedar-me i anar demà. Ja t'he dit que només va ser un marejet. Millor no donar-li importància. I a més està Feli. Va. Me'n vaig. Intentaré no tardar, eh? I sobretot quan vinguen hem de posar el ras de flors al corredor per a quan entre la núvia. Que l'ermita ha d'estar ben bonica, eh, cachorra? Sí, que quedarà tot ben bonic, sí. Plenet de flors. Billy, quan es torna bonica? Ara mateix, amb el cotxe de línia. Deixar les coses a casa i passar a veure com va tot. M'he creuat amb la xorrita, m'ha dit que estàveu així. Què, com van els preparatius? Així estem. Com ha sigut vist i no vist, estem totes tirant-li una maneta. I don Mauro ha posat moltes pegues amb tant de preparatiu. Collins, no li deixes passar una al pobre home. Al contrari, en don Mauro tot han sigut facilitats. I com és que no està per així supervisant? Torna-li. No, don Mauro està uns dies fora del poble. I com és això? No ho sé. Coses de l'església. Què? Com està ta mare? Bé, com sempre. T'enviam els records. Dir-los que al poble no l'oblidem. I a veure quan es deixa caure. Va, ajuda'm. I què? Què saps de Javi, el mariner? Està molt bé. Així està. Escolta, dis-li a don Joaquim que nosaltres ho veiem bé, però que ho mire ell. Molt bé. Pareix mentida, que a dos dies de casar-se encara tinc el cap en la feina. Ei, com les dones estan molt cantant, no el deixen estacar cullera a la boda. Alguna cosa haurà de fer l'home. Pobre. Bodega Sánchez e Hijos, diga. Home, Vicent. Què tal? Soc Tomàs. Com va tot? Sí, home, sí, clar que sí. Molt contents amb les notícies que porta el teu germà. Veges. No, ara mateix Diego no està, està en les vinyes. Però la que tinc així és a la teua cunyada. Vols que te la passe? Molt bé, Vicent. M'alegre. Un abraç. Adéu. Adéu. La família. Com estàs, Vicent? Molt bé, molt bé. No, de casualitat, he vingut a per uns papers per a don Joaquim. Clar, home, jo l'ho dic. Com que Austràlia? Això ho dius de veres? I quan seria això? Està bé, jo l'ho dic. Sí, sí, en quan el veig a Vicent. Clar, home, clar que et crida. Vinga, un abraç. I records a Susan i els xics. Adéu, adéu. Què passa a Austràlia? Que Vicent ha conegut els bodeguers australians, que estan molt interessats en els vins espanyols i sobretot en els vostres. No fotes.
Sí, diu que en 3 dies estan a Califòrnia. Però això són molt bones notícies. El mercat australià, quasi res. Esperem. I diu que vol que Diego estiga present a la reunió. Vaja. Així que haureu de tornar a viatjar, no? Trobe que de moment ell, sí. I tu? Jo? Jo d'ací un parell de dies me'n vaig de boda. I després ja faré per agarrar-lo. Bé, què fas? Mira, Xivet, ton pare. Però qui ha vingut a vore'm, eh? Jo soy el president de la cooperativa i avui ja el tens a la faena. I a tu qui t'ha portat, eh? El iaio Pep? Ei, el llandós este no para de preguntar per tu, recollons. Com va la paperassa? Ei, de primera. Diego duia tot el dia. I els paperots, també. I ell com s'ho ha pres? Com una alliberació. I els altres cooperativistes... Bo, ja ho va veure ahir a la Junta. No feu falta ni que vostè mullar la sentència. Això està bé. Encara me'n recordo com un cabut va moure-se li terra per alçar la cooperativa. M'alegre molt que torni a estar al front d'ella. I de com es negava el pare, no se'n recorda? No. Me'n recorda més... com acabar fent-se càrrec de tot? Ara, això sí, perquè l'advocat li tira una maneta amb els papers. Per cert, on està? Qui, Robert? Sí. No sé, de faena deu d'estar, no? Bé, ja sé que el teu germà no és de romansos ni de parlar de les seues coses. I m'imagino que tu, com sempre, sabràs més que jo. Més que vostè, no sap ningú, ja jo. Bé, no t'estic demanant l'informe. Només vull dir-te que Robert sempre demana menys del que necessita. Amb que tu estigues alerta, prou. Estem, ja, jo estem. Què? Com van les partides? Ah, sí. Ja tens alguna a la vista? En això també estem. No saps les ganes que tinc de veure xafar el perallo. Bé, me'n vaig, que l'alcalde m'espera. Au, anem, Ximet. Anem. No. Me vull quedar en pas. Deixa'l. Ja me'l quedé jo, que així ja quasi està tot acabat. I així na podrà entrenar un poquet amb l'alcalde, eh? Que igual està d'espades mullant l'orella. Què sereu, tu i el teu sogre? És mateix. Què? Millor paper faries jugant amb el teu fill. Ah, sí? Home, Joaquim és un figura per als negocis, però amb això del domino... I tu què dius, fill, eh? Que sí. Que sí? Que vols fer parella amb el pare? Sí. Ala, ja ho sap. Collos. Don Miquel? Anava a buscar-lo a l'Ajuntament? Redéu, però si és la insurrecta! El remat t'han donat solta, no? Suposa que has agarrat forces. Perquè a la teua taula, a l'Ajuntament, hi ha una muntanya de papers més gran que el Mongó. Tranquil, que ja li va apanyar jo mentre estigui ací. Com que mentre estigues ací, xe? Què penses tornar-te'n a anar? Encara no ho sé. Pili, per l'amor de Déu, una cosa és que em demanes temps per a tu i una altra, molt diferent, és que cada 2 per 3 em deixes empantanat. Deixa que l'explique. Què m'has d'explicar? Que t'agrada el treball molt menys que a Tonet? No, que... m'així treballa allà i estic pensant meu. Hi ha possibilitat que treballi a una galeria d'art. Quan m'ho has de dir segur? Encara no ho sé, don Miquel, però fem una cosa. Jo començaré ara mateix i almenys... Ah, clar, clar. I el que va davant, va davant. Què, anem a la faena? Jo me'n vaig al bar, que he quedat amb el tio Pep. No sé, encara no té qui l'agarra el telèfon i ala, a fer fuxina. De fuxina res. Que esta vesprada tinc el campionat de dòmino. I tenim un títol a defendre.
Buenos días. Don Mauro, no le he oído entrar. Eso es que estaba usted muy concentrada. Pero usted no volvía mañana. Al final se ha adelantado todo un poco. Pues me alegro. ¿Y cómo fue la boda? Bien, sencilla. Y más corta de lo que pensaba. Su tío, el obispo, llamó el otro día. Yo le dije que había ido usted a ver a don Celestino. Espero haber hecho bien. Muy bien, Dora. Gracias. Don Mauro, yo quería que usted supiera que si alguna vez necesita... Bueno, si pasa alguna cosa, a mí me gustaría ayudarle. La mitad de lo que usted me ayudó a mí. Gracias, Dora. Pero ahora mismo no necesito nada. Por cierto, ya tendrá aquí a su nieto. Y a mi hijo y mi nuera. Ay, cuando ve al nene. Está de guapo. Cada día se le parece más a su padre. Y ahora que pienso, yo no le he preparado nada para comer. ¿Cómo no lo esperaba? No, no, déjelo. Déjelo. Acabo de llegar del viaje y creo que me voy a tumbar un rato. ¿Seguro? Le prepararé una tortillita. Ahora voy a la botica y compro huevos. No, de verdad que no. ¿Cómo que no? Usted necesita comer. Enseguida vuelvo. Inspector, buenos días. Sí, soy yo. No, por desgracia tampoco estaba allí. Sí, esperemos que sí sea. Por supuesto, tenemos que seguir buscando. ¿Por qué no volen fer el banquet a Sidins? No sé, els ha pegat per fer-lo a l'aire lliure, ja veus tu. També estarà bé. Com en les pel·lícules italianes. Ui, si no plou, serà bonic. Però mal fandango, tindrem nosaltres menjar amunt, menjar avall. Ja veuràs, ja. Tonet, fill, on vas tan ofegaet? Fina, hem de parlar. És molt important. Mira si és important que m'he deixat el tio Gambo a mig pelar. Què passa? Que Custori tampoc vol jugar amb tu? Sí que vol jugar, sí. Però en deliri, ja veus tu. Ui, això és un lleig de borrego degollat. Atén, Fina. Tu saps jugar de veres? Millor que tu. Però jo no jugo amb convinències. No, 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 atén. Suposa que obris tu. Portes quatre pitos i el pito doble. Com ixes? Ui, això què és? Un examen? Depèn. Com que depèn? Ixes amb el pito doble o no? Ui, si no tinc més joc, sí. Però si, per exemple, porte 3-5, ell seria de punta. A collons! Sap jugar la meua xica o no sap jugar? Ara imagina que ix de 5 pito. El contrari tapa el 5 amb un 4. Tu portes 4-4. Ai, mare meua, quin marejol! Collons, pa aquí! Em mataries el pito? Si no tinc el pito doble, te'l mataria. Hi ha més dos de la taula i els tres meus, 5. I tu hauries de buscar el 4 que falta i el doble. Que collons, pandereta! Si sap més que el tio Pep! Està bé, jugue amb tu! Això serà si llavors. No sigues punxa, Paqui, que tu no jugues. I els miro... Callen i donen de fumar, però Paqui té raó. Després del lleig que m'has fet este matí... Ai, Fina, perdona'm. T'escures gos 3 dies. Nanai. I a l'altre tu penses, abans de posar-te idiota. Fina. El meu tete ja té parella. I quina parella. Juga millor al dòmino que al saldo eixe el negret al futbol. Què saldo? Li diuen baldo. Això? I amb qui juga sento? Ah, ja ho veuràs, ja. Fina, atén un moment, per favor. Fina. Teresa! Dora! Que ya he dicho que pongan las flores en el pasillo de la ermita.
Muchas gracias. Si no fuera por ti, no llegábamos. Uy, ya ves tú. Que don Mauro ya está en el pueblo, ¿sabes? Menos mal. Luego iré a verle y que me acompañe Joaquín. Y aunque no se está preocupando de nada, quiere ver las lecturas. Se preocupa lo que tú le dejas, mujer. Bueno, voy a la tienda que con tanto lío tengo la despensa vacía. Una cosa. ¿Va todo bien en casa? Muy bien. ¿Por qué? Mira, es que el otro día, cuando bajé a buscar las agujas... ¿El otro día qué? Ay, nada. Ya te lo digo otro día, que hoy te veo con prisas. Mujer, ¿qué me dejas intrigada? Que no, que son tonterías mías. Oye, a ver, ¿cuándo sacamos tú y yo Chimet? Que siempre lo sacan los abuelos. Eso está hecho, mujer. Bueno, adiós, Teresa. Adiós, Dora. Tot bé, per la fàbrica? Tot en ordre. Hauríem de pensar de pujar el sou a Carmen. Aquesta xicona va un potosí. Encara estàs pegant-li voltes al que em va passar? Jo em rau, Blai. Encara no entenc per què no m'ho digueres. I el romance eixe de que no volies preocupar-me. Sóc la teua dona i tinc dret a preocupar-me per tu. Té raó. Hi ha alguna cosa més que no m'has dit? No, cap ni una. Bé, sí. Volia comentar-te una cosa. Ja t'he dit que Diego va estar així. Que xerrarem i que el xic em va demanar perdó. Home, motius tenia per a demanar-te'n, no? Tinguera motius o no els tinguera, el cas és que ho va fer. I a mi m'agradaria fer un pas més. No dic que avui ni demà, però quan m'acabi de recuperar m'agradaria convidar-los a dinar. A Diego i a Raquel? No haurà vingut ella també per així, no? Als dos, Victòria. No cal que et diga que m'agradaria tindre't al costat en això. Sí, ja sé que per a tu veure Raquel en esta casa no és pla de gust. No, ni per a tu tampoc, fins fa no res. Ho necessite, Victòria. Parlar amb el meu fill m'ha llevat un gran pes de damunt. I vull seguir per aquest camí. Molt bé. Estaré. És el meu lloc, no? Però sense pressa, eh? Tu ho has dit, quan estigues bé del tot. Serà possible. Has vist què ha fet per allà amb el ripio de Tonet? Fina. I què? I què? Com que i què? Serà normal que fas a parella amb una dona. Això no s'ha vist així en la vida, ni així ni en cap puesto. Millor això que quedar-se sense jugar. Igual Fina juga millor del que tu et creus, Tete. Sí, ara serà Fina i Estefano del 6-doble. Mira, millor no jugar que fer el ridícul. Pega-li la volta a la fulleta, pega-li-la, que igual t'emportes una sorpresa. Mare que va pa' aquí. Va, Tete, no remugues tant. Que estaves desitjant trobar parella. Sí, això ho dic jo. I si ja en tens una, què vols, eh? Ara, a saber qui serà l'inútil que vol jugar amb tu. Mira, Paqui, estic fins als collons de que sempre... Sí, i sa boqueta, tu, que te la tancaré. Mira, tu calla, que no saps de què va la vaina. Saps què ha fet la teua dona? Mira. Què vol dir això, Paqui? Ai? No estàveu els dos sense parella? Ja ho teniu apanyat? A mi el domino no m'agrada, a mi les cartes. Això, i damunt no té ni puta idea. Tu, que no m'agrada no vol dir que jugui millor que tu, eh? Però d'ací a Xile. Au, Paqui, ja saps llevar-nos, que ni este ni jo volem jugar. Ai, clar que voleu jugar, però els dos. Tu, Tete, perquè Tonet no quede millor que tu. I tu, perquè si no,
Se t'han acabat les freguetes a l'esquena. Però jo és pa aquí. Què? A l'esquena? I on siga? Tu, una cosa. En el xoc mane jo, eh? Que a mi amb una que repetís que és prou. Sí. Una o dos. Cague la llei que mamà té, sento. Si ens guanya el panxut... Ja. D'una punya m'arrenques el cap. Damunt. O siga que... en tot este temps... no te l'has llevat del cap. No. Ni un segon. Però de manera obsessiva. I mira que lluitat, que sé on estic. Et juro que és l'últim home del que hauria volgut. Enamorar-te, Pili. Ni sóc el seu nom. I tan decidida vens a parlar amb ell? A parlar amb ell a tot. Necessite llevar-me a so de dins i que siga el que Déu vulga. No aguante més. Creus que faig mal? Crec que... que igual li demanes massa a l'home. Li demanaré el que estic disposada a donar-li. Tot. Ja ho sé. I no seré jo qui et pari. Però pensa que tu no estàs en lluita amb ningú. Ja. I ell sí, ja ho sé. Però ell triarà, no? Que ningú li posarà una pistola al pit. Anna, crec que tinc dret a intentar-ho. Però atén. Tu creus que ell també... Sé que sempre mi. Almenys ho sentia quan me'n vaig anar del poble. Ho sé per... com em mirava. Com fugia de mi. I com... Molt bé. Venís a casa avant. Però estigues preparada. Ho estic, no patisques. Ja no sóc tan imbècil com per a no saber que Déu té totes les de guanyar. No creuràs ara en Déu de la nit al matí? No, però... ell creu pels dos. Bon dia. Bona vesprada, Raquel. Bona vesprada, don Blai. El veig prou bé. A poquet. Mira, m'he escapat a estirar un poc les cames. Vinc de ta casa, saps? Deu haver-se-la trobat buida. Sí. És que volia parlar amb Diego. Ha pujat a la bodega només dinar. Però m'ha dit que en acabant volia passar a vore'l. Molta faena, no? M'agradaria que un dia, quan pugueu, d'ací una setmaneta o dos, vinguereu a sopar a casa. Tu i Diego. Tinc clar que ens encantaria. Molt bé. El cas és que... és que Diego se n'ha de tornar demà mateix a Califòrnia. I això? Ja li dic. Pensava passar-se'n acabant a vore'l i contar-li, vull dir-li adéu. Vaja. Ha sigut cosa d'avui. Ha cridat Vicent i... Però passa alguna cosa? No, no, aquí en Sant. El negoci. I dius que se'n va demà. Però si no li sembla massa precipitat, esta nit nosaltres estaríem encantats de sopar amb vostè. Nosaltres també. Victòria ha tornat este matí de Madrid. Us esperem a sopar, eh? Clar que sí. Au, xiqueta. Adéu. Au, és arribar al poble i acabar-se la festa. Ai. Hauré de trobar la manera que tornem a Madrid. Perdona?
És que tinc moltes coses al cap. Sí, moltes coses al cap. I motius de sobre per estar preocupada. És que cada volta em costa més estar al seu costat. Sí? És que no aguanté, no puc. Mira, no puc. Calma, Victòria, calma. És que tindre'l prop, notar el seu alè, mira, se'm remou la panxa. Ho entenc, Victòria. Ho entens? Sí. Pateixo un atac i ni em crida. I damunt el fill, i la moixa eixa que m'he tirat este matí a la cara i... I el testament, mal fil de puta. Torna a menjar en la mà dels seus fills. Sí, i esperem que tot es quedi ahí. Però què més pot fer? Collos, Victòria, t'ho he de dir. Blai està major, és dèbil, està fotut, un veleta. Qui et diu a tu que no tornarà a fer canvis en el testament? Sí, de moment t'ha deixat la casa i la fàbrica. Però i si li pega una altra bola? I no veus ni això? Va. Vine, sí, amor meu. Vine. Ai. Vine. Oblida't de tot el mal que està fent-te, eh? Tu i jo junts, segur que trobem una eixida, eh? Ja veuràs. Tu no patisques, Tonet, que en quan perdes la primera partida ja tens a qui tirar-li la culpa, a la parelleta. Molt valentes veig a vostès, però fines a d'açò, més que vostè de pilota, tio Pep. Molt que m'alegre, Tonet. Així, per no perdre el costum, quan vos eliminen, serà per culpa teua. Perquè jugava amb el terrós de Cento, però enguany la millor parella de totes. Serà de ball, perquè de dòmino, entre l'inútil que tu eres i que jo a ella no... Ella què, don Miquel? Que no la veig amb moltes traces de dominar. Sí, ja sabem amb qui juga Cento. Home, no ho sé, pot ser que vagi en la Macaua, però... I tu, què? Ja tens adelantadeta la faena? Poquet a poquet, don Miquel. No, poquet a poquet no, Pili. Perquè entre el que no fas i el que no has fet, ara se'n vol anar a una galeria. Ja, serà perquè no vols sentir-te remugar. Fa que sí, Pili. A mi no m'emboliquen, que després me la carregué jo. Uai. Escolta, Tonet. A Valderreu fan un curs de corte i confecció. Podries apuntar-te amb la parelleta. És vostè un bocut, tio Pep. I encara no ha guanyat. Home, 5 anys seguits tocant-vos la corfa. Et peix poc? Buenas tardes. Bona vesprada. Ei, don Mauro. Lo hacía en València. Al final he podido adelantar unos asuntos. Haberlo dicho, lo hubiéramos apuntado al campeonato de dómino. Don Cipriano era un hacha. No, gracias, no soy muy jugador. Venía a hablar con usted. Necesito los certificados de empadronamiento de doña Teresa y de su hermano para la boda. Imagino que los guardará usted. Sí, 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 sí. Están en el ayuntamiento. Don Mauro. Pilar. Pili, fes el favor d'acompanyar a don Mauro a l'Ajuntament i li dones els certificats d'empadronament del meu germà i de la meva cunyà. Molt bé. No, déjelo, don Miquel. Es tarde y tengo que subir todavía a la ermita. Mejor mañana me paso yo. Pero, hombre, sí, no cuesta nada. Esto es un paseo y además Pili estará encantada de hacerlo. ¿No, Pili? Claro. ¿Vamos, don Mauro? No, de verdad. Mejor mañana. Buenas tardes a todos. Oh, este retor sembla una miqueta raro, ¿no? No, tindrà pressa, l'home. Pili, demà vull que em busques els certificats d'empadronament del meu germà per la G i de la meua cunyà per la C. Collons, don Miquel, després diu que mai no troba res. I a mi què en tens? Per la T de tio Pep? No, a vostè el tinc per la M de mala sombra.
Oye, Raquel, que si quieres marchar con Diego, estoy segura de que a mi padre y a mi tía... Y perderme su boda, ni lo pienses. Me reuniré con Diego en California cuando pase y ya está. Espero que tu padre no ponga muchas peras. Ni una. Y si pone, no te preocupes, que ya estamos mi tía y yo para encargarnos de él. Hombre, Robert. ¿Qué hay, Jason? ¿Cómo estás? ¿Qué hay, Raquel? Robert. ¿Qué, a jugar al campeonato? No, no, a verlo. Que ahí si te equivocas con una ficha, estás sentenciado. Tot un esdeveniment, ¿no? L'esdeveniment de l'any, que ya sabes cómo es Premagüel el domino. Pues tu hermano también se ha apuntado con mi padre. Ya lo sé, ya. Duelo fraticida. Ya veremos cómo queda todo. En fin, me voy a ver los que ya llevarán un rato jugando. Adiós, chicas. Adiós. Muy bien, ¿no? Muy bien. Oye, ¿y de la doctora se sabe algo? Hoy he hablado con ella. Me ha dicho que no sabe nada de Robert desde que se fue. ¿Y por qué? No lo sé. De verdad que no lo sé, Asun. Robert no está bien, aunque disimule. Claro que no. La está esperando. ¿Y eso puede tardar mucho? Quiero creer que no, pero Elena no quiere hablar y la encuentro muy rara. Bueno, tú ya sabes todo lo que han pasado. ¿Monseñor? Sí, soy yo. No, no le he podido llamar antes. Sí, he recibido el recado, pero he estado atendiendo a unos enfermos. ¿Quiere que le visite mañana? No. No, no, tío, atienda. Pues lo siento mucho, pero no va a poder ser ahora mismo. Y yo lo lamento en el alma, pero tengo que oficiar una boda dentro de 2 días, monseñor. Claro, donde Dios me requiera. Eso, como siempre, está en sus manos. Yo estoy aquí para servir a Dios. Y a usted, claro, nunca lo olvido. Le vuelvo a pedir disculpas. Le llamaré después del enlace. Que pase buena noche. I el meu germà i el sogre, com van? Ei, a la Géminis estan jugant. Ves a veure'ls, si vols. Que crec que estan pegant-los una bona tocata a Botana i a Matagat. Sí, ara aniré. Passeu tots. Ara Serapio passa. I l'alcalde em ve de cara, sí o sí? Veges? Amb el 2. A veure... Passeu de 150. Què t'ha paregut, morrut? Hòstia, Pep. Ale. Enhorabona. Au. Sento. Aprens o no aprens dels mestres? Collons. Que serà pico que la tampoc són una eminència. Què? Romansos de mal pagador. Sí. Ui, que jo la primera partida també l'he guanyada, eh? Però perquè Ferri juga 40 vegades més que tu. Home, doblar-te el 4, en comptes d'amollar-li el 3. Perquè el Pixascales encara és més burro. Ell sí que tenia la partida, sí. I tant que la tenia. Si fins i tot Fina i Tonet juguen molt més que vosaltres, home. Ui, Feli? 4 plats i la coberteria bona? El senyor m'ho ha demanat, senyora. I això? Que ve a sopar el ministre? No, el fill de Don Blai i... Bo, i la senyoreta Raquel. Ah? On està el senyor? Dalt, a l'habitació.
Ai, com vos poseu els homes quan perdeu? Has vist com s'ha posat botana quan li ha guanyat el custodi? Ei, ja saps que en este poble l'orgull i el domino van de la mà. Bé, Robert, ahí tens el telèfon. Jo me'n vaig, que no vull que se me'n vagin de mare. Molt bé, gràcies, Paqui. Digue'm. Elena. Sóc jo. Tenia moltes ganes de sentir-te. Robert. Com estàs? Molt bé. Amb molta feina, afortunadament. Així de tant en tant tinc el cabet ocupat. I tu com estàs? Millor. Poquet a poquet. I també tinc el cap. O sigui que estic pensant molt. Per això te n'anares, no? Et trobo molt a faltar, saps? A tota hora, Elena. Ja sé que et vas dir que deixaria passar un temps i ho he fet, però... necessito anar a vore't. Robert, jo... també... També què? Res, que... crec que encara necessita més temps. Clar, dona. Tot el que necessites. És només que... m'agradaria saber si... estic esperant allò que mai arribarà. I Robert, no. No em digues això. He de dir-te-ho, Elena. Perquè jo no deixo de pensar en tu. I continuo sentint que vull estar amb tu. Quan me'n vaig anar ja et vaig dir que no seria cosa de dos dies. Ja ho sé, si... si no vull pressionar-te, és... és que he de saber si encara en tens el cap. Només això, de veritat. El cap, Robert? Clar que el tinc al cap. I el cor. Què vols, tu? Va, que el domino li menta un mut. Alejandre, posa-me-la. Passe, una altra volta. I el meu sogre domina. Si és que no es pot jugar a soles, che. Què sento? T'han tocat o t'han fet aire? Suma, Jaume. Però jo diria que aquests cavallers estan fora. No, si fora estem des que ens hem assentat. Té el meu cunyat, també. Deixa boqueta, tu? Que sembla que això de llimonès el tingues tu sempre adoptat. Pues jo, si me mates tu sempre. Sento, tu no guanyaries ni tenir sis blanques. Que tu no has sentit allò que els que miren callen i donen de fumar? Sí que ho has sentit, sí. I ja pots anar comprant tabaco, que a partir d'ara, de callar i mirar, et fartaràs. Va, Ferri, demana unes copetes, que avui convido jo. Agraït, don Joaquim. Agraït, don Joaquim. Este, per tant, de fer la rosca a l'amo. Ho has vist? Que no m'obria el sis, no? Que mal perdre que has tingut des de xicotet, sento. No, a mi perdre m'és igual. Només que no guanya Tonet. Tu tranquil, que ja li tocarà jugar contra el meu iaio i don Miquel. I a tu què et passa? Que sembla com si hagués cagat després de tres mesos. Podria haver portat el xic, pare, però... A l'altre. El pròxim serà un dinar. Llegint la que puga vindre el meu net. Tu com estàs, Raquel? Patit pel corredor este, no? Que no para de creuar la mar. Ei, quin remei, don Blai. Lleva'm el don, xiqueta. No em facis més major del que sóc. Molt bé, però donem uns dies per acostumar-me. 10 minuts et dono. M'has de contar com va tot. I ja que venen les presses. Per a què et vol allà el teu germà?
No t'ho creuràs, pare. Però sense obrir-te una porta al mercat australià. Va. Com t'ho dic? Austràlia? Però que allà veu en vi? Ai. Jo pensava que aquests amb els cangurs ja en tenien prou. Molt bé està això, fill. Molt bé. Va, compta'm, hi ha possibilitats d'exportar o...? Perdoneu, però acabo de saber que veníeu i estava canviant-me. Sí, la veritat és que ha sigut tot un poquet precipitat. Colló, precipitat. Massa tardat. Aquesta sopar l'hauríem d'haver fet ja fa temps. Bé, voleu un vermudet? Jo estic bé, gràcies. Jo sí me'n prendria un. Gràcies. I jo... jo sí que me'n prendré un altre, també. Però no te'l prendràs, Blai, que has de vigilar l'alcohol. És de veres. L'alcohol i el tabaquet. Home, tu sí que vols fumar. Ah, t'ho vol, pare. No siga cosa que t'arribi el fum, no? Mm. Sí. Encara hauré de demanar-li regalici al tio Pep. Fas mala cara, cosí. Home, és que aguanta la toneta a partir d'ara. I no t'enganyes. Bona parella, ell i Fina. Bona parella? Una merda. Sort que han tingut. Aquestos fins ara només han jugat contra pelagats. Home, si han arribat a la final... Que no. Que els fotos m'han tocat a mi. Estos? Contra quatre graneres. Sort que ara tio Pep i don Miquel es posaran a caldo. Com vas de tabac, sento? A la partida, Tonet. Fotre. Com va anar la xiqueta. Què? No puc triar, Miquel. Va, aire. Cigarret i foc, sento. Vols fer el favor de tirar que toca a tu? La mare que l'ha fet. Què? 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 Que no has vist el que has fet? Este? Este què collons ha de veure? Què passa? Que has tancat borinot. Hi ha quasi totes les fitxes a la mà. Serà burro, el tio. Sí, molt burro, molt, però... per a mi que ha guanyat. Com? Sí, com que ha guanyat, gent? Compta-les i veuràs. A les que jo tinc i les teues... 52. I... 99, que ja en teníem... 151. Nyas, coca, es deixen fora, Miquel. No pot ser, i ells? Ells, 50. Compte, compte i veuràs. Ai, Tonet, que hem guanyat! Clar que hem guanyat, però si he tancat aposta... És una merda. Aposta, pajarito, però si has tancat i no sabies ni que tancaves ni res. Ben jugat, xiqueta. Benhorabona. Va, sento el trofeu i el cigarret que t'he demanat tres voltes. Vés a fer la mà. Si vols el deixar així, que li tragues joventor. Tu calla, que aquest trofeu l'ha guanyat Fineta. Això és de veres, Tonet, i amb tu de granera. Si l'ha guanyat ella, que se'l quede ella. Tinc Fineta! Moltes gràcies, Tonet. Que galant has tornat. Galant? Este el que vol és que el trofeu es quede al bar perquè s'ha trobejat cada matí. Ja ho pot dir, don Miquel. Què anava a dir, meu? Els vins de Sánchez a hijos a Austràlia. Ei, no corregues tan, pare. Que de moment només és una reunió, eh? El món estrella a l'altra punta del món. Els antípodes. No ho esteu fent malament, no? No pots contar-me res més? De moment, no. Vicent només m'ha dit que tira cap allà, que la cosa està calenta. Es veu que esos de Sydney venen carregats de dòlars. I damunt tenen ganes de fer les coses ràpid. Va, ja em contaràs. Que la cosa pinta bé, no, Victòria? Sí, això sembla. Només cal veure com se t'encenen els ulls quan parles de la bodega, que amb el calcer no estàs tan interessat. Jo és que, de sabates, només diferenciar una espardenya d'una bota de muntar a cavall en tinc prou.
Ja, home, però la marxara la tens només en les sabates. Jo el que vull és viure un poquet, Victòria. Ja ho saps. Per a les sabates, tu. I quant al vi, ja es trauran els cigrons, els meus fills. I com va el taller, Victòria? Bé, avui he tornat de Madrid, de la Fira del Calcer. Ah, hauràs fet bons contactes. Sí, no ha anat malament la cosa, no? Malament, diu. Victòria ha tancat un bon negoci amb un empresari de la Vall d'Uixó. Com li diuen? Prats, un dels més forts de la contorna. El conec. I en tinguérem més d'una amb ell quan teníem el taller. Més d'una? No, que es va costar Déu i ajuda que es pagara els últims encàrrecs. De fet, l'últim ni el vam cobrar. Jo aniria a espai. Dona, a mi m'ha paregut responsable i la reputació que té va per davant. Sí, sí. De nom sí que en té. Jo només et dic el que ens va passar a nosaltres. Va, Raquel. Victòria ja sabrà què ha de fer. Claro. Sí, sí, fill, però no estaria de més anar en compte amb eixe Prats. No, Victòria? Com pagarà? A 30, 60 i 90? Vaig per més pa. Raquel, no m'has dit que et va aparèixer a Califòrnia? Don Mauro. Don Mauro, por favor, háblame. Necesito hablar con usted. Don Mauro. L'has vist? Com estava el xic? Adormidet. I hauràs fet tu per despertar-lo? Un poquet, però no. No hi ha alguna manera. Això és que així t'ha son pare. Que ja es pot caure el campanar, que si està dormint, està dormint. Estàs content, eh? És vore el xic i... i se m'obre el pit. I si damunt veus també ton pare? Ha anat bé el sopar, no? Crec que sí. Encara que... Yep. No, no menem el bitxo. Que per al que sé ja, prou tinc que no ens haig de dir del mal que hem de morir-nos. I tant. No hauria de deixar que te n'anaris. Dona, són els dies. Que només passe la boda, et vull callar. I allí estaré, Roder, que em dones més mala vida. Saps? Em sap malament anar-me justament ara. Ara que estic tornant a acostar-me a mon pare. Ja ho has fet, creu-me. Que només cal mirar-lo als ulls quan et té davant. I aquest negoci no podia esperar. Tindreu temps, ja veuràs. I nosaltres què? Creus que tindrem temps per acomiadar-nos quan Déu mana? Anem al llit i ho discutim? Lamente que hagi sigut tot tan...
fan aixina, de colp i sense avisar. No has de donar-me explicacions. Ni te les doné. Volia tindre-la ací abans que se n'anara i l'he tingut. Ja, ja ho he vist. A ell i a la companyia. No l'aguante. La inútil eixa que no sap com dura el negoci i parla ensenyant-nos a tots. Milionària hauria de ser, en tant que sap. La xica només ha intentat ser amable i avisar-nos. Que avisa a son pare, si vol. I sobretot que no és clave en el que faig o deixe de fer a la meua fàbrica, que ja em va fotre prou al seu talleret. O és que t'has oblidat? No. Jo no oblido res, Victòria. Res. I ara, podem intentar separar les coses? Que una cosa són els negocis i una altra la família. Jo crec que tu les separes molt bé. Que saps a qui cridar i a qui no quan et poses malalt. Ja. Sobretot quan abans he cridat 20 voltes a la meua dona. I sempre està ocupada, reunida, dormint, sopant, o venent-li sabates a Cristo beneït. Ja te'n blai. Entendràs que no estiga contenta, que me'n vaig 4 dies i quan torne... I quan tornes em trobes millor que quan te n'anares. Però prou millor. Blai? Pots valorar el que acabes de dir? Valoro el que siga a canvi que tu comprengues. Una nit em va fer mal el pit. Molt bé. Però l'endemà i els dies que vingueren, eixe pit se m'ha descarregat, Victòria. Per les coses que han passat i per la gent que ha aixafat esta casa. Igual... Igual hauré d'anar-me'n de tant en tant. Això ho dius tu. I eres lliure. Jo només vull que cada cosa estiga on ha d'estar. Tu i ells, els meus fills i els meus nets, sou la meua família. Tots, Victòria, tots. I s'han acabat els jocs i les preferències. La resta només són diners. Diners, mala llet i burumballa. Au, me'n vaig a dormir. Ara aniré jo. Teresa, se puede. Claro, Dora. ¿Pasa algo? Quería hablar contigo. Me alegro, mujer. Ya andes en la calle, sé que te has quedado con las ganas. Iba a acostarme, pero no he podido. Y me he enfilado hacia aquí. Si no te lo digo, reviento. Asun y Jaume están... No, han salido a dar un paseo. Y Joaquín se ha acostado con Elene. Así que venga, dime qué te preocupa. Sí que estoy preocupada, sí. Y mucho. Desde que has vuelto de Miami, que te noto rara. Ya te he dicho que lo del mareo del otro día... El mareo y algo más. Que casi no vienes a verme. Y siempre estás distraída. ¿La boda, Dora? ¿No es motivo suficiente? Tendría que serlo. Pero te miro y no te veo, Teresa. Y estás a punto de casarte. Y aunque sé que intentas alegrarte, es como si se casara la vecina. ¿Pero qué dices, mujer? Que el otro día, cuando bajé aquí mismo a por los alfileres,
me encontré unas recetas. Son unas pastillas para las migrañas. Ya sabes lo que sufro de jaquecas. Sí. Y por las jaquecas es por lo que llevas esa sombra encima. Y os miráis a Sun y tú como si se os fuera el alma por los ojos. Ay, Dora. Sé que pasa algo. Que te pasa algo, Teresa. Y sea lo que sea, quiero ayudarte. Lo que voy a contarte no lo sabe nadie. Ni siquiera Joaquín. Y así debe seguir, Dora. I això? El regal per a don Joaquim. Habanos autèntics. Amagues per ahir i ojito, que no es perden. Continuarem així tota la vida, Narcís. La processó és llarga. Però seré curt. Ja estaria bé que a Blai se li apagara la flama de cop. Don Mauro, tendrá que disculpar a Joaquín. Voy a llamarle. No, no se preocupe. Don Mauro, tengo que hablar con usted. Pilar, por favor. A veure si en la festa t'animes un poc. Has tornat a parar la mella. Bona vesprada. Com estem, Raquel? Bé. Porta un puré d'eixos. Ei, per a poquina. I quan és? No ho sé, perquè són nous. Anem a fer un brindis. Per Teresa. Perquè siga molt, molt feliç. Per Teresa, salut. Doña Teresa. Ara resulta que Teresa no vol viatge de nòvios. I això? Dis-li-ho a ella. Jo tenia preparada una escapadeta a París i ella que no, que es quedem amb la família. ¿Pasa algo, Asun? Va todo bien con Jaume. Lo tenemos todo. Hemos vuelto, mañana se casa mi padre. ¿Qué más puedo pedir? Vinga, un puré que convida sento. Moltes gràcies. Ets a mà. I amb el tabac més suau de tota Cuba. ¿No has dormido bien? Toda la noche con tu madre en la cabeza. Nunca la había echado tanto de menos. ¿Y yo? Me estoy ahogando, necesito que me escuche. Te lo suplico, sigue tu camino.